Doncs si seguim amb les nostres propostes, el que posarem ara és dos leds. Si fins ara en teníem un, doncs farem dos leds i intentarem que soni un so greu i un so agut amb cada led. Com veiem amb l'esquema que tenim del led, ara el ficaré més semblant al que tenim, el positiu és aquesta banda d'aquí, aquest costat, i una resistència, la del color vermell, la poso a la pota negativa. I ara em fa falta un cable que em vagi des d'aquesta positiva i ho tenim posat al número 12. Jo ara ja tinc el meu esquema muntat. Si modifiquem l'activitat que hem fet per primer cop, doncs ara aquí el 13 podrà ser el LED 1 i jo ara aquí puc tenir que hi he afegit que el pin 12 serà la sortida LED 2 i ara jo el que faré és que quan un estigui encès, l'altre estarà parat i quan un està parat, l'altre estarà encès. Però el que jo ara faré és, aquí tinc una freqüència, de fet les freqüències nosaltres les hem agafat de la Viquipèdia, i si volia fer que aquest La sigui un so greu, doncs aquí el que faré és tornar a ficar el tone 3 i en lloc doncs li fico un 9.000 i el carrego. I ara veiem que fa les dues notes, el greu i l'agut. Aquí podríem jugar a buscar freqüències molt greus i fins i tot molt agudes també. I fins aquí la segona pràctica.